menjar de manera saludable ajuda a tolerar millor el tractament oncològic i els seus efectes secundaris. Per garantir un bon estat nutricional, cal seguir una alimentació variada i equilibrada. Aquí tens algunes recomanacions. Reparteix el menjar com a mínim en 5 àpats al dia, en racions petites i variades. No et preocupis si hi ha algun moment en què menges poc. Continua intentant-ho. Consumeix diàriament unes 5 racions de fruita i verdura, millor si són de temporada, i 2 o 3 racions de làctics com iogurts, llet o formatge. El consum de proteïnes és especialment important durant el tractament oncològic. Intenta incorporar-les cada dia, tant al dinar com al sopar. Poden ser ous, carn, peix o proteïnes d'origen vegetal, com la soja. També has de saber que si combines els cereals amb els llegums, per exemple, arròs amb llenties, tindràs una proteïna tan nutritiva com la de la carn o el peix. D'altra banda, no t'oblidis de l'aportació d'energia diària en forma de llegums, patates o cereals com l'arròs, el pa o la pasta, preferiblement integrals. És fonamental que estiguis ben hidratat. Beu uns 2 litres cada dia. Pots beure aigua, infusions, sucs o brous. A l'hora de cuinar, renta molt bé els aliments. Dóna prioritat a les coccions més fàcils de digerir, com els plats bullits, al vapor, a la planxa, al forn o al microones. Tot el que et preparis ho pots regar amb el producte estrella, l'oli d'oliva verge. Un bon truc que et serà molt útil és intentar tenir plats elaborats a la nevera per aquells dies en què tinguis menys gana o energia. És essencial reduir la ingesta de tot allò que no et nodreix. Limita els aliments ultraprocessats, rics en sucres afegits, sal i greixos saturats, i evita el consum d'alcohol i tabac. Et farà sentir més bé fer exercici físic moderat cada dia. T'ajudarà a no perdre massa muscular, i millor si el practiques en companyia. Podràs compartir els sentiments que vagin apareixent. Tot plegat per millorar la tolerància als tractaments, per mantenir-se fort, per reduir el cansament, per millorar al màxim la qualitat de vida. I com que cada persona és diferent, si tens cap dubte, consulta el teu especialista.